15 glaçons d'hidrogen. El podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà. Amb Aleix Vidal. Ei, com aneu, nois, noies? Què tal? Com esteu? Avui comencem l'episodi 8 del 15 glaçons d'hidrogen. Avui la taverna s'omple d'oxigen. Oxigen ovoidal, que és el títol d'aquest episodi. Començarem recordant-vos que ens podeu sentir a Spotify, a Apple Podcast, a Google Podcast, a la nostra pròpia web, també a Pocket Cast, a tots els racons on pugueu recollir podcasts de tot tipus. Fem un episodi cada mes i us el portem l'últim cap de setmana de cada mes. El podeu escoltar quan vulgueu, evidentment, des del mòbil, des del cotxe, des de l'ordinador, a casa, a la feina. Escolteu una mica de llengua i de tecnologia de la mà dels companys i companyes de Softcatalà. Avui us parlarem una mica de diferents punts d'actualitat de l'Audacity, de l'Inkscape. També us parlarem d'uns botonets que tenen forma de monstres, que ens han agradat molt, del traductor, de l'alemany català, que ja en vam parlar. En Xavi ens portarà una nova perla del rebost. Pararem taula amb Antoni Hermoso Polidor. Tindrem alguna etapa de refranys nova. I a la barra ens trobarem amb en Jordi Mallach i en Xavi Bars, que ens explicaran interioritats tècniques i de sistemes de Softcatalà. Segurament moltes coses que no coneixíeu. Així que aneu fent lloc a la barra per una copeta, per unes patatetes, unes olives, que això promet ser divertit. Vinga, som-hi! L'aperitiu d'actualitat. Doncs bé, us expliquem unes quantes notetes d'actualitat. Avui no tenim a l'Artur Vicedo amb nosaltres, però el Xavi també ens donarà un cop de mà. Hola, Xavi, com estàs? Hola, Aleix, què tal? A veure, per començar, teníem una notícia, que és que l'Audacity ha entrat al grup Muse, que és el grup de desenvolupament del MuseScore, que suposo que coneixereu. És un programa de composició de partitures musicals. I bé, això és una notícia, a priori semblava que, ostres, l'ha comprat, no sé què, s'ha absorbit. Sembla que al final això ha de tenir és una bona notícia, no, diguéssim, perquè sembla que potser milloraran algunes de les mancances d'aquest programa, no, Xavi? Sí, Muse és una empresa amb afany de lucre, però que gestiona el MuseScore, que és un programa de programari lliure, que vam parlar fa uns quants programes en el rebost digital. Exacte, sí. I la veritat és que des que el Martin Keary, que es coneix per la xarxa com a Tantacruel, és un youtuber i dissenyador d'experiència d'usuari, des que ell va agafar el comandament del MuseScore ha millorat molt i bé, l'esperança és que faci el mateix a l'Audacity. De fet, va fer un vídeo, no? Quan va sortir la notícia aquesta de que Audacity agafava, o que el MuseScore, diguéssim, que ell agafava les regnes del desenvolupament d'Audacity, va fer un vídeo en el que destrossava, bé, molt dissimuladament i, diguéssim, amablement, però es fixava en petits problemes que té la interfície d'Audacity, no? Que jo també comparteixo, no? Com el tema de les 7 lupes, no? Que hi ha uns 7 botons que són lupes i que no saps massa per on agafar-ho, no? Sí, el Tantacruel és a més youtuber i acostuma a fer vídeos d'aquests destrossant la interfície d'usuari de molts programes i de fet va començar a treballar en
en el MuseScore així. Primer el va destrossar i després el van convidar a que l'arreglara. I bé, una de les coses que ha passat és que un dels primers canvis de codi que s'han fet a l'Audacity just després d'entrar dins del grup va ser que van afegir telemetria, per a qui no ho sàpiga, és bàsicament anàlisi de què s'està fent en el programa. Captures de clics i estadístiques de quins són els menús que més s'utilitzen i coses d'aquestes. O sigui, que espiaven una mica l'usuari del programa, no? De què fa servir això, no? Sí, i tot i que apareixia tant a les notes del programa com... Bé, no és que ho amagaven, vale. Però sí que va generar prou recel i de fet molt de rebuig. Va haver molta gent que va demanar directament que es fes un fork i al final han acabat per eliminar-ho. Els desenvolupadors s'han justificat dient que és una manera molt bona per aconseguir millorar el programa, perquè bàsicament saben com l'utilitza la gent, quines funcionalitats sí que utilitza, quines no. Clar. Però després de tot el rebuig ho han eliminat i han dit que intentaran aconseguir aquesta mateixa informació d'altres maneres. Exacte, a veure com ho fan. Bueno, hem de dir que Audacity és un programa de codi lliure, amb molta comunitat, amb molts anys, per tant, bé, se suposa que aquest pas, doncs bé, té aquestes dificultats, no? Però és un programa molt potent, El que passa és que sí que és veritat que a nivell d'interfície hi havia algunes mancances que suposem que millorarà bastant amb aquesta nova empenta. Un altre tema que també ens hem topat a les xarxes aquestes últimes setmanes és que a mi em feia bastanta il·lusió comentar, és un comunicador que... Bé, un sistema de comunicació per un nano, en Lluc, que té problemes per parlar, per una malaltia que té, i el seu pare ha fet un fil de Twitter per explicar els botons dels monstres, no? Els botons dels monstres, que és aquest sistema, un sistema de comunicació per en Lluc. I bé, uns quants membres de Softcatalà ens va cridar molt l'atenció, ens va agradar molt, i volíem comentar que perquè en realitat també és una tecnologia pel català, no? Es tracta d'uns botons que han transformat el comunicador del Lluc, que era una targeta, diguéssim, amb lletres, amb les vocals a dalt i les lletres més utilitzades en català, que tenen més freqüència en les paraules en català, a sota, no? Les consonants. Llavors ell senyalava allà per poder anar escrivint, anar ensenyant les lletres, no? I l'Àlex Roca, que el trobareu a Twitter per el Tentacle, ha explicat que amb Arduino i aquests sistemes han construït uns botons per seleccionar amb coordenades, no? Columnes i files, aquestes lletres, de tal manera que en Lluc pot apretar aquests botons i amb un sistema de síntesi de veu es reprodueix la paraula que vol dir. Ens ha encantat perquè, a més, com que sempre estem dient que la síntesi de veu i les tecnologies de la veu són tan presents i tan necessàries, no solament en el dia a dia, en les comoditats dels assistents de veu i això, sinó també en la diversitat i en l'eliminació de les barreres arquitectòniques de comunicació, això. I no sé, Xavi, a tu si et va agradar també, no? A part que té un disseny divertit, però l'Àlex Roca ens va compartir aquest fil de Twitter, que també trobareu a les notes del programa i podeu investigar i entendre com funciona aquest comunicador per en Lluc. Sí, la veritat és que és un projecte molt bonic. No deixa de ser semblant al que feien... A mi em va recordar molt els teclats dels mòbils antics, que al final acabaves escrivint lletres a partir de números. A partir de números, exacte, sí. I no deixa de ser això, un teclat. El que passa és que és un teclat amb només 5 tecles i que això, seguint codis, com bé has dit, basats en coordenades, li permeten al Lluc poder comunicar-se de manera molt més fàcil amb la gent que l'envolta.
Sí, de fet es diu els botons dels monstres perquè per poder identificar bé aquests botons hi han posat uns botonets, diguéssim, que són uns ulls, i llavors cada botó el primer té un ull, el segon en té dos, el tercer en té tres i el quart en té quatre, l'últim no en té cap, i llavors és com l'intro, de fet, per introduir la paraula, i així de manera tàctil pot trobar de seguida la diferència entre cada botó, no? I com que tenen una pinta així de monstres, doncs es diuen els botons dels monstres. Bueno, com us dieu, si ho mireu a Twitter ja ho veureu, i jo crec que us enamorareu d'aquest sistema de comunicació d'en Lluc. I ara, escombrant una mica més cap a casa, també us volíem parlar d'un traductor en proves d'alemany-català. De fet, el mes passat ja us en vam parlar, d'aquest traductor alemany-català neuronal que estava en proves, però ara crec que ja està funcionant al web, no, Xavi? Sí, així és. El mes passat vos ho comentàvem de que l'havíem posat en proves, però volíem assegurar-nos que funcionava correctament, fer una miqueta més d'avaluacions, perquè ens donava la sensació de que no anava tan fi com el traductor que ja tenim anglès-català. Però durant aquestes últimes setmanes hem estat fent proves i hem vist que és cert que tot i que no funciona tan bé com l'anglès-català, hem vist que no és només el nostre. Sembla que per algun motiu els traductors a l'alemany no funcionen tan bé. De fet, el nostre funciona... La qualitat és molt semblant a la del traductor de Google, que en el cas de l'anglès-català funciona millor que l'alemany-català també en el cas de Google. O sigui que ens hem donat per satisfets de moment i ja l'hem posat a la web. Bé, segurament és una qüestió... la interfície normal del traductor. Dic, segurament deu ser una qüestió de lingüística, no? De l'alemany, de les particularitats de l'alemany. Sí, segurament, com que és una llengua més complexa, els traductors neuronals ho noten. I res, només un apunt, que és que recordar que el corpus a partir del qual hem aconseguit entrenar este traductor l'ha replegat, diguem. El David Cànova és un estudiant del màster de Tradumàtica amb Jordi Mas, el nostre gurú particular, fent tota la feina d'entrenament del traductor. Molt bé. Doncs agraïm a en Jordi Mas i sobretot a en David Cànovas aquesta col·laboració amb Softcatalà. I per acabar la secció d'actualitat, a part de... Bueno, de fet, tot i que en el rebost digital en Xavi en parlarà, us volíem comentar que l'Inkscape ha tret una nova versió, 1.1, aquesta, que és la primera, des de fa un any, diguéssim, nova versió. Bàsicament, té una nova pantalla de benvinguda, aquest és el canvi més important, ho veureu de seguida. És una pantalla de benvinguda en què podem interactuar, seleccionar diferents coses, obrir fitxers, etc. Ho veureu de seguida que l'actualitzeu. I en general també té millores en les funcionalitats de copiar i enganxar i en les àncores, i a l'hora d'exportar imatges també han millorat, té més formats i és més simple l'exportació. De fet, hi ha una cosa que no sé si li ha passat a més gent, però a mi m'ha passat quan he hagut de transformar una imatge vectorial a PNG o a un format de mapa de bits, a l'hora de desar el fitxer et fa seleccionar on el vols desar i pretes desa i encara no s'exporta, has d'apretar després un exporta. Doncs això ho han canviat, ho han solucionat finalment, i així ja no te n'oblides, perquè alguna vegada havies donat per exportat el fitxer i no hi havia fitxer encara. També hi trobareu una versió beta d'un gestor d'extensions que facilitarà la instal·lació i l'actualització d'extensions. Però, Xavi, que avui em sembla que en el rebost digital ens en parles, oi? Sí, avui en el rebost entrarem una mica més en profunditat en l'Inkscape, en la història del programa i què és el que fa. Vinga, doncs, Xavi, quan vulguis. El rebost digital.
Si bé fa uns programes vos van parlar del GIMP, avui volem presentar-vos un programa una mica relacionat, Linkscape. Linkscape és una eina lliure de dibuix vectorial, amb funcionalitats semblants als programes privatius Illustrator, Freehand i CorelDRAW, i fa servir el format estàndard de gràfics vectorials escalables, SVG. De manera ràpida, podríem dir que el disseny vectorial és aquell utilitzat per a dibuix i il·lustració, creació de logotips, etc. Una definició més acurada de disseny vectorial seria aquell treball fet sobre traços primitivament geomètrics, que permet ser processat per l'ordinador de manera més eficient que una imatge desada punt a punt. Rere un gràfic vectorial, per exemple un logotip, es troben punts, línies, corbes i polígons. Això permet que imatges enormes ocupen molt poca memòria, si tenen línies regulars i colors plans. També permet modelar amb facilitat aquestes imatges, modificant les seues formes i dimensions. Linkscape va ser creat el 2003 com a fork del projecte Sodipodi, quan 4 desenvolupadors del projecte original van decidir enfocar-lo d'una altra manera, amb més pes per a la comunitat, i també fer canvis en l'arquitectura del programa. Linkscape ha tingut un desenvolupament lent però constant al llarg de tot aquest temps. Però l'any passat, l'any 2020, van decidir publicar la versió 1.0. Sí, després de 17 anys, els desenvolupadors finalment decidien que el programa mereixia una versió 1.0. Tot i això, a pesar d'haver estat tant de temps amb versió 0. el que siga, i tot i que la interfície sembla una miqueta rudimentària, és un programa extremadament potent. A les notes del programa vos enllaçarem un xicotet manual per aprendre un ús bàsic de Linkscape, programa que podreu descarregar des del web de Softcatalà. I també, com en altres casos, vos animem a participar del projecte de traducció. Cal ajuda per a mantenir el programa traduït. I després d'aquesta visita al rebost anem agafant plats, coberts, gots, que hem de parar a taula amb Antoni Hermoso. Ell és membre de Softcatalà. Es presenta ara mateix. Parem taula. Hola, em dic Toni Hermoso Pulido i visc al barri del Clot de Barcelona, tot i que vaig passar la infantesa i adolescència a l'Empordà. Treballo com a bioinformàtic a un centre de recerca a la vora del mar, on proporciona diferents tipus de suport i consell a investigadors de l'àmbit de la biomedicina. Vaig començar a col·laborar amb Softcatalà cap al 2003, amb les traduccions i adaptacions al català del llavors Mozilla, no sé si us en recordeu, i poc després també dels que serien els populars navegador Firefox i client de correu Thunderbird. He de dir que actualment tradueixo molt menys. Tot i així, em destacaria programari com el MediaWiki, la plataforma en què funciona la Viquipèdia, o el Zotero, una aplicació de gestió bibliogràfica que sempre bastant en l'àmbit acadèmic. Al llarg dels anys també he estat col·laborant en diferents tasques de gestió web i d'administració de sistemes de Softcatalà. I encara m'hi he de donar un cop de mà. Anem a l'arròs? Bé, pel que fa a l'arròs, com a principatí i rememorant la meva vida a prop de la Costa Brava, possiblement el que m'interpel·li més sigui l'arròs mar i muntanya, altrament dit arròs a la cassola. Si hi hagués de destacar res, dins de la varietat que presenta el plat, seria el sofregit amb l'anyora i l'addició remarcable de botifarretes i sípia. Carai, piques fort, Toni. I amb aquestes delícies d'arròs la cosa ja comença a ambientar-se. Com sentiu, cada vegada tenim més gent a la taverna i és el moment de presentar una tapa, una tapeta nova. Avui en tenim alguna que ens presenta, com sempre, en Josep. Una tapa de refranys amb Josep Closa. Maria, qui té el cul llogat no seu quan vol. I és que està ben clar que, quan no ets l'amo ni del teu propi cos, estàs ben lligat de mans i peus. Tal com molt bé explica en Víctor Pàmies a 300 dites que faran història, sempre que el refranyer es parla de lloguer,
es tracta de quelcom negatiu. Tan dolent és tenir el cul llogat com haver de vendre la casa i anar de lloguer. Segurament, avui en dia, i més després de passar diferents crisis de l'habitatge, i no sortir-nos-en del tot, obrir el debat sobre la conveniència o no de llogar, en lloc d'adquirir, podria dur-nos hores i hores. El que sí que obté més consens, però, és la propietat del cos de cadascú i la llibertat individual, perquè encara rai si només es tractés de seure quan un vol. Però això no es queda aquí. Així que, si pots ser ocell de bosc, no vulguis ser de gàbia. I, pels que sou negociants, un darrer consell. A bon mercat ixen diners i a bon lloguer feiners. Que ve a dir que qui posa preus econòmics guanya menys per unitat, però acaba venent més unitats i, per tant, el benefici total és més gran. Apa, siau! A la barra. Encarem la recta final d'aquest episodi avui. Recordant-vos que acabem el mes de maig i el mes de maig és un dels que ens porteu més feina, diguéssim. El mes de maig és un dels que té les estadístiques de Softcatalà del web recullen més correccions del corrector i més traduccions, però amb diferència, i cada any es repeteix. Suposem que és perquè al final de curs, tancament, feines, treballs, documents, un seguit de coincidències, i moltes vegades en aquests moments és quan fem patir més tot el domini lingüístic, quan cau Softcatalà, quan no funciona Softcatalà i la gent comença a posar-se nerviosa. Avui a la barra tenim en Jordi Mallac i el Xavi Bars, que són uns dels responsables de solucionar aquests moments de patiment de tots els catalans. Hola Jordi, hola Xavi, com esteu? Hola, què tal? Hola Aleix. A veure, parlem. El Xavi Bars ja l'heu sentit cada episodi, de fet, fent diferents seccions i comentant la jugada, però ell és un... a veure, com et presento? És el desenvolupador web, no? Un programador... Com ho diríem, això, Xavi? Sí, diguem així, el desenvolupador web. Molt bé. I, per altra banda... Jo diria que és el mastermind de la web de Softcatalà, però bé. Desenvolupador web. Perfecte. I el Jordi Mallac, que diríem que potser és l'administrador de sistemes, no? És el que controla els sistemes de Softcatalà. Com t'explicaríem això? Sí, podríem dir que sóc l'administrador de sistemes de Softcatalà, sí. El master and commander de les màquines, no? A veure... Podríem dir així, sí. A veure, llavors, vosaltres com us assabenteu quan a veure, a vegades veiem un tuit, no sé què, ha caigut Softcatalà. En realitat nosaltres tenim algun tipus de seguiment, no estem tot el dia a sobre d'això, o no? Com us arriba aquestes notificacions, això de dir, ostres, no funciona alguna cosa? Comença Xavi mateix, La primera cosa és que normalment, sempre que algú ens diu ha caigut el Softcatalà, la primera cosa és què haurà caigut? Perquè hi ha gent que quan diu el Softcatalà es refereix al corrector, hi ha gent que diu el traductor, a lo millor és el web sencer el que ha caigut. O sigui, la primera cosa és a qui li funciona el web? I abans el que fèiem, teníem una llista de correu on parlaven de coses de sistemes. El problema que era, si havia caigut tot, no podíem ni tan sols parlar per correu electrònic. I la veritat és que això el Telegram ens ha salvat molt. Han solucionat. Clar, l'avantatge de... Normalment, quan tenim problemes, normalment és perquè ha caigut tota la connectivitat de la universitat. Jo diria que el 90% de les vegades no és cosa nostra, però vaja. Els problemes per a la gent són iguals, si són cosa nostra que si és cosa de la universitat. Als usuaris els és igual, no? D'on ve el problema. Sí que és veritat que clar, que
que normalment que aquí a Softcatalà, com hem dit moltes vegades, tots tenim altres feines i altres qüestions, diguéssim. Softcatalà és associació de voluntariat i, per tant, moltes vegades ens pilla o us pilla en diferents situacions en què heu de reaccionar ràpid però que tampoc no teniu totes les eines, no? Recordeu alguna caiguda o algun moment en què heu hagut d'actuar així més sonat, o quina ha estat l'última vegada que ha passat alguna cosa d'aquestes i com us ha agafat? Bé, l'última vegada va ser esta setmana, que vam posar un canvi a la web per a millorar visualment unes cosetes del corrector i vam aprofitar per actualitzar un parell de coses més i mira, com a efecte secundari ens van carregar el diccionari de sinònims i el diccionari multilingüe. No està mal. I de fet el canvi que per a poder solucionar-ho va ser un bon rato. Al final crec que em vaig tirar quasi una hora i vaig haver d'esperar perquè estava en una reunió a la feina i fins que no vaig poder acabar la reunió va estar trencat. Clar. Sí, patim pels nostres usuaris, però clar, han de saber que feu el que podeu, realment. Clar, perquè nosaltres som professionals d'això, però tenim una feina remunerada i això ho fem quan podem i on podem. Bueno, on podem, de fet, a vegades ens hem assabentat que ha caigut Softcatalà i ens ha pillat on ens ha pillat. A mi, concretament, alguna vegada he arreglat alguna fallada dels nostres sistemes estan enmig de la serra, en un filet de cobertura i en un terminal en el mòbil. Escrivint en el teclat del mòbil i tot això. Vaig a unes condicions superboniques per arreglar Softcatalà. Mare meva, Déu-n'hi-do, Sí, això, reinicis de serveis com el traductor, per exemple, amb el mateix terminal que diu Jordi des del mòbil, jo crec que en efecte estan de vacances i amb la wifi d'algun hotel, això, fent connexió remota al servidor per a reiniciar el traductor. O sigui que si miréssim el log de connexions dels servidors de Softcatalà hi haurien coses realment estranyes, no? Des d'IPs ben variades, no? Sí, segur que sí. Escolta, jo recordo una vegada que comentàveu allà d'emergència per algun grup del Telegram que tenim que hi havia una màquina, no sé quin servidor que s'havia quedat com mig penjat o que s'havia reiniciat però que, ostres, que hi havia el perill que no passés de segons, no sé si passés la BIOS, l'arrencada o no sé què, que llavors el podíem perdre perquè com que no hi tenim accés físic, però que llavors sí podíem tenir una altra màquina que pogués accedir a aquella i jo és allò que vaig llegint i dic, mare meva, tio, això és MacGyver total, que cracs, què passava amb això exactament? Perquè recordo virgueries d'aquestes, el Mallac, i em sembla que eres tu que ho comentaves, no? Sí, a veure, puc explicar un poquet que, clar, nosaltres estem un poc d'ocupes en la Universitat de Lleida, és a dir, ens cedixen gratuïtament i estem molt agraïts perquè ens hostatgen en la universitat, però, clar, com no és remunerat, no volem abusar, no? Aleshores tenim dos cables de xarxa, un per màquina, tenim dos màquines ara mateix. El normal seria que tinguérem una xarxa interna i un switch dedicat o el que fora, però clar, no ho tenim. I aleshores, per a tindre... Bueno, tampoc tenim consola sèrie, com en qualsevol centre de dades, i aleshores, per a suplir aquestes mancances, vam inventar un sistema que, com tenim dues màquines, les tenim connectades, entreconnectades l'una a l'altra per cable sèrie, i aleshores, si una falla, normalment podem connectar a l'altra a través de la primera. I aleshores, si falla una, a través d'una altra podríem intentar solucionar-ho. Però si fallen les dos, aleshores ja... Cagada. Clar. O sigui que, diguéssim que si una no arrenca o el que sigui, com que no estableix la connexió de xarxa, l'altra, com que sí que hi tens accés a través del port sèrie aquest o el que sigui, sí que pots accedir a la primera, no? Arrencar-la o reiniciar-la o el que sigui, no? Exacte. Molt bé. Carai, perquè llavors... Això normalment es fa en maquinari dedicat. Nosaltres ho fem en un cable que val 10 euros. 10 euros, diu. Mare meva. Quin state of the art technology, total. A veure... Total.
I llavors, que parlem de màquines. Llavors m'estàs dient, tenim 2 màquines a la Universitat de Lleida, que ens fan el gran favor de cedir-nos aquest espai i tot. Però tenim moltes màquines més? O Softcatalà, quins servidors té? O quina estructura tenim d'infraestructura, vaja? De fet, he dit que tenim 2 màquines, però no és cert, perquè tenim una màquina auxiliar en la Universitat d'Alacant. I ara mateix la idea és que la utilitzarem en el futur per si cau el Softcatalà de Lleida, que es puga posar en marxa alguns serveis mínims que bàsicament serien traductor i corrector i suposo que una pàgina web estàtica amb el web. I aquesta és la idea, encara no està en marxa. Vale. I també és un servidor de còpies de seguretat. O sigui que podem... Si n'hi haguera un incendi en Lleida, tindré algo que recuperar en Alacant. O sigui que podem dir... La idea és podem tranquil·litzar els usuaris que tard o d'hora si cau Softcatalà, el corrector i el traductor, que són el que és més vital per tothom, pot ser que continuïn actius, no?, quan tinguem muntat això. Sí, ara mateix no està implementat, però és la idea, sí. En algun moment. És a dir, un meteorit en Lleida encara n'hi haurà Softcatalà. Llavors tenim màquina a Alacant, màquina a Lleida... En algun altre lloc també tenim algun servidor? No, ja ho tenim bé. Val. I llavors, per referir-nos i això, suposo que hi ha algun nom o... Tenen noms les màquines aquestes? Sí. De fet, ara bueno, ja sabeu que en la cultura així el hackerspace i tot això, molts llocs tenen costum de mantenir un seguit de noms relacionats entre ells per anomenar les màquines. Aleshores, nosaltres actualment estem anomenant les màquines fent referència a serres dels Països Catalans. I ara mateix la màquina nostra principal és Tramuntana. Tramuntana, la serra a Mallorca, no? I l'anterior es diu Pirineus. Pirineus. I la que tenim a Alacant es diu, com no podia ser d'una altra manera, es diu Bèrnia. Bèrnia. Molt bé. Llavors, perquè clar, i a més, les màquines que tenim actualment no han sigut sempre aquestes, no? Diguéssim, s'han anat canviant o ja han tingut altres noms. Sí, hem anat renovant, sí. Digues, Xavi, digues. Perdó. No, Xavi, continua. Sí, que el que fem normalment és que quan en comprem una nova retirem la més antiga. Fins a no fa massa, Pirineus era la màquina grossa, que de fet per això li vam posar aquest nom, perquè comparada amb l'anterior era molt més gran i vam dir, doncs, Pirineus. I ara, fa poc, vam posar en funcionament a Tramuntana i Pirineus s'ha quedat com a la secundària. I bàsicament és l'estratègia habitual. Cada vegada que n'afegim una, la més antiga es retira. O sigui que ara regna Mallorca, no, diguéssim? Però abans de Pirineus que teníem una altra. Sí, Pirineus realment va substituir a Montsec. Montsec. Sí. Molt bé, molt bé. Crec que Montsec va ser la primera que... És la serra que n'hi ha a Lleida. Sí. Molt bé. A veure, serres ens en queden moltes, Esperem que ens durin els servidors, evidentment, però tenim una bona llista de noms de serralades catalanes o valencianes o balears, evidentment, per anar posant. Doncs escolteu, no sé si teniu alguna anècdota més o algun comentari sobre les màquines, les caigudes. Parlàvem de caigudes més de software, no? De programa, de la web, d'altres més de sistemes, però que deia el Jordi que, de fet, la majoria de moments en què, ostres, no funciona el Softcatalà és per alguna fallada a la xarxa o llum de la universitat, que nosaltres poca cosa hi podem fer, no? De fet. Sí, jo mencionaria que clar, quan es diuen que ha caigut Softcatalà o que no funciona el Softcatalà, que és normalment el que ens arriba per Twitter, el primer que fem és averiguar si és cosa nostra o és cosa d'algú, de la universitat o de la connectivitat de la xarxa d'universitats o el que siga. Una vegada hem sabut que no és cosa nostra, ens relaxem, però si és cosa nostra n'hi ha suor i llàgrimes. Suor i llàgrimes, exacte.
Sí, perquè tenim la pressió de que n'hi ha molta gent plorant en internet. Sí. I clar, fem tot el possible per recuperar els serveis el més aviat possible. Exacte, nosaltres... No sempre és possible, clar. Diguéssim que oferim uns serveis, evidentment de forma altruista i tal, però igual que ens agrada oferir-los, també patim quan algú que en depèn no té la necessitat d'aquell servei, no? I per això doncs, esteu allà al peu del canó, intenteu suar, però i resolucionar les coses, no? I de fet, per exemple, va haver una temporada que sí que, en certa manera, era culpa nostra. Teníem un procés molt, molt pesat que es feia cada cap de setmana per a regenerar els mapes basats en OpenStreetMaps per a l'Android, els mapes d'Osmand, i era un procés que tardava moltíssimes hores i el feien cada setmana. Hi havia vegades que arribava... El fèiem cada setmana perquè és quan els servidors estan més relaxats. Però havia moltes vegades que s'allargava fins i tot a dilluns de matí i abans de tindre tramuntana, el Pirineus tot solet no podia amb la càrrega normal i amb la generació de mapes. I molts dilluns de matí estàvem matant la generació de mapes per a que la resta de serveis funcionaren correctament. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Això és que, clar, nosaltres quan veiem la web de Softcatalà, el traductor, el corrector, diem, bueno, això és res, és una pàgina web i ja està, no? I en realitat estan passant aquí coses darrere, no? Aplicacions, el mapa de no sé què, el servei de tal altra cosa, no? Moltes coses que anem acumulant i anem fent i això s'ha de mantenir bé, I bé, el Xavi i el Jordi són uns dels principals encarregats de que això vagi funcionant dia rere dia, tots els dies de l'any, o la majoria, Doncs moltes gràcies, nois, per comentar-nos aquestes interioritats tècniques de Softcatalà. Ens seguim veient a les xarxes i escoltant-nos en antena. Molt bé. Fins la pròxima caiguda. Vinga. Adéu, que vagi bé. Adéu. Fins aquí l'episodi número 8, l'episodi de maig. A la pròxima vegada que ens sentiu ja serà a l'estiu. I això vol dir que encarem la recta final de la primera temporada del 15 glaçons d'hidrogen. Us preparem alguna sorpreseta per aquest tancament de temporada, però sobretot si teniu algun dubte, alguna pregunta, alguna cosa que vulgueu saber de Softcatalà, no dubteu en comentar-ho a les xarxes, que des del podcast en podrem parlar. I amb el caloret del verano estic segur que us vindran de gust més glaçons. Així que us esperem al proper programa. Però mentrestant... Jove xef, porti whisky amb 15 glaçons d'hidrogen, coi! 15 glaçons d'hidrogen, el podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà.